En Torau, la Melody i en Dodo encoratgen en Dom després que en Carlos l'hagi vençut amb el seu estil diabòlic. De la seva amistat i el seu amor neix el quart llançament màgic, el forat negre d'hiperrotació. A tan sols mig partit per darrere dels Cards, els Giants ho donen tot per guanyar el títol de Lliga i li demanen a en Dom que torni per jugar. La Cane porta una carta a en Dom. Una carta que li havia deixat el seu pare abans de morir, però en Dom de moment es nega a llegir-la. La llegirà quan s'hagi convertit en l'estrella indiscutible de l'equip dels Giants. I per fi, comença l'últim partit, el decisiu. Ha nascut el nou llançament màgic. El partit comença a les 6 de la tarda. Encara em queden 12 hores per acabar de perfeccionar el llançament màgic. Ves-te preparant, Carlos. Ja ve. No és això, encara li haig de donar més rotació. El pare potser em va donar alguna pista pel llançament màgic a la carta. Perdona'm, mare, però he agafat la carta del pare sense dir-te res. Ja, però oi que en Dom no l'ha volguda llegir? Què? Com ho saps que no l'ha volguda llegir? Tenia el pressentiment que no ho voldria fer. No n'hi ha prou. Haig de llançar amb més força perquè porti molta més rotació. Em sap greu dir-ho, però tu no saps què és el beisbol. En Dom encara pot ser més bon llançador que el seu pare, en Yumeto. I en canvi li he connectat tots els llançaments màgics. Però no paro de sentir la veu d'en Yumeto. Per què haig de sentir la seva veu? No ho suporto! El partit comença d'aquí 6 hores. Fixa't, aquesta pilota és molt dura. Ha de rodar tan de pressa que amb la força centrífuga destrueixi tot el que trobi. Ho pots fer, Dom, n'estic convençut. Si li dono més rotació cap enrere, potser crearà més força centrífuga. Ja està! Vinga, som-hi! Haig de fer la rotació amb el pit, amb el cop de canell i amb el joc de malucs. Va, que pots! Com ha anat? Ho he aconseguit, fantàstic, ho he aconseguit! Té moltes coses que vostè no té. Molts amics, una família, i sempre té un somriure a la cara. Aquestes coses no tenen cap mena de valor. Els dèbils tendeixen a unir-se per donar-se consol, i a mi tot això em fa riure. Al món hi ha dues classes d'homes, els que tenen el control
i la resta, que són els controlats. Els perdedors estan sota el control dels guanyadors. Oi que sí, Dom? I tant que sí, Carlos. Tu ets un geni, n'ets del tot conscient. Amb el teu cos i la teva intel·ligència no hi ha res que no puguis conquerir. Has de sotmetre tot el món. Fer que tothom s'agenolli davant la teva presència. Aquesta és la teva missió com a membre de la família. Què et passa, Carlos? Has de tenir una voluntat de ferro. No pots ser dèbil. Has de tirar endavant amb aquesta voluntat de ferro. Sempre he viscut tal com em va dir ella. Fins i tot quan va morir no vaig passar cap llàgrima. Això va demostrar que m'havia convertit en un home superior amb una voluntat de ferro, impassible davant de qualsevol sentiment. Estic convençut que en Dom es presentarà al partit d'avui. El destrossaré de tal manera que no pugui jugar mai més a beisbol. Aquesta serà la meva resposta a la veu d'en Llumeto. No puc, no me'n surto. Demostra coratge, Dom. Nosaltres no el vam perdre perquè eres amb nosaltres. Encara que ara anem per camins diferents, Dom, no la perdrem mai, la nostra amistat. Perfecciona el quart llançament màgic. Fes-ho per nosaltres dos. Estic sempre al teu costat. Sí, sé que puc fer-ho perquè en Tarao, en Dodo i la Melody em fan costat. El senyor Nakat, el senyor Ara i el senyor Yoshimura s'han recuperat després de molt d'esforç i tots els altres jugadors dels Giants m'estan esperant. Haig de perfeccionar el llançament per ells. Què se n'ha? Res de res. No hi ha hagut manera de localitzar-lo. Però on deu ser, Dom? On esteu haver ficat? No us hi amoïneu, nois. Estic convençut que arribarà a temps. Tens raó, jo penso com tu. Vinga, doncs, anem a entrenar-los, nois. Som-hi! Som-hi! Gairebé ja ho tinc, però fins que no ho aconsegueixi del tot no puc tornar. El d'avui és l'últim partit, és el que decideix el títol de Lliga. Em sap greu, nois. La rotació, la força centrífuga i l'escalfor. Per fi ho he aconseguit. I finalment ha arribat l'últim partit de la temporada. Els Carps són primers en només mig partit d'avantatge sobre els Giants. Aconseguiran imposar-se als Carps i guanyar el campionat o seran capaços de girar la truita als Giants? L'estadi és ple de gom a gom, 55.000 espectadors de tot el Japó. I comença el partit. Play ball! Ja m'ho temia, en Dom no ha vingut, però que no ho sap, que és l'últim partit. És igual, tant me fa el que li passi a en Dom. Ara estic boja per en Carlos. És que és tan guapo. El que no acabo d'entendre és que no l'hagin fet sortir a l'equip inicial. Doncs mira, millor, ja m'està bé. Estic segura que en Dom vindrà. Arribarà l'últim moment, però vindrà. Sempre fa el mateix. En Cubat es disposa a fer el primer llançament. Strike! Doncs ha començat el partit amb un strike. No troba que en Cubata juga amb moltes més ganes que normalment, senyor Egawa? Li deu ser igual que se li acabin les forces a mig partit. Esclar, perquè és l'últim partit de la temporada. Doncs estic convençut que vindràs. Ets el fill d'en Yumeto Shinjo i sé que vindràs. T'estaré esperant. Ho he aconseguit. La pilota porta tanta rotació que destrossa tot el que troba. Aquest és el nou moviment pel quart llançament màgic. Prepara't, que ja vinc, Carlos. Et pensaré i guanyarem el campionat. En Cubata no ha permès que els Carps anotessin cap correguda.
L'Ogata ha fet una temporada excel·lent. És el primer batedor per part dels Giants. Strike! Ha passat el bat sense sort, amb massa força, potser. Però no se'l pot criticar per això. Cada llançament i cada batada són vitals en aquest partit. Dom, quan penses tornar? Ei! Ei! Que algú s'aturi per acompanyar-me! Pareu, sisplau! Colla de desagraïts! Que algú s'aturi, sisplau! El partit fa molta estona que ha començat! Eh? Ei, criatura, surt del mig! Coi de marrec! Ja t'apanyaré. És tot culpa seva per haver llançat la llauna! Que tens ganes de rebre, nen? Milhomes, què fas? Tens ganes de barallar-te amb algú? Fes-ho amb mi. No, gràcies. A partir d'ara m'he d'anar més en compte, nen? Jo també vaig cap a Tòquio. Vinga, va, que t'hi acompanyo. Puja al meu cotxet. Ui! Gràcies, senyor. I estic molt agraït. No em diguis senyor, home. Em dic Tamegoro. Guaita això, nen. Vols veure una cosa interessant? La batada d'en Kobayakawa és molt llarga. Lara corre darrere de la pilota, s'estira i l'agafa. Quina jugada! Ranxada ha pogut anotar una altra correguda i al començament de la quarta entrada els Carps tenen un avantatge de 2 corregudes sobre el Giants. Cada vegada tenen el títol de Lliga més a prop. Som els millors! Abans he vist com llançaves aquella llauna i podries arribar a ser un gran llançador, tu. Podries deixar de ser seguidor dels Giants i jugar amb els Carps quan siguis gran. Els Carps són els millors i, a més, t'ho passaries molt bé apallissant els Giants. Ho dic jo, que ho sé per experiència. Escolta, però que no ets... Sí, sóc en Dom Sinjo, el gran jugador dels Giants. Doncs ho sento, però ara que ho sé no t'hi puc pas portar a Tòquio. Ja fa molts anys que sóc seguidor dels Carp i no els hi podria fer, això. No em quedaria en deute amb un seguidor dels Carp per res al món. Apa, doncs, a reveure! Quina mala sort. Mira que ensopegar justament amb un seguidor dels Carp. En fi, tant se val. Sap greu, nen, però ho faig pels Carp, això. Què? Però que t'has sonat? Adéu-siau! Dimoni de nano! Apa, a reveure! Guanyarà! Uah! Déu-n'hi-do, aquest nen. Què? Et dones amb facilitat, nen? No em digui nen, em dic Dom Sinjo i sóc jugador professional de beisbol. Els jugadors professionals no es donen mai amb facilitat, entesos? Ah, no, Dom? Doncs escolta això. Home run! Els Carp anoten una altra correguda. Però si no hi teniu res a fer... I un altre hit. Els Carp estan bombardejant en Kubata. Ara han fugit a surt de la banqueta. Sembla que farà sortir en Miyamoto de llançador de relleu. Deu trobar a faltar molt en Dom, oi? Estic convençut que avui en Dom es presentarà a l'estadi amb el seu nou llançament màgic. Ei, Dom, explica'm per què t'hi esforces tant per poder jugar el partit d'avui. Perquè fins ara tot l'equip ho ha donat tot. El senyor Yoshimura, per exemple, ha fet un gran esforç per poder tornar a jugar. Com vol que abandoni? Haig de donar la cara pels meus amics, perquè ells han fet molt per mi! Ah! Quin esperit. Ah! Ei, nen! Vull dir, Dom Sinjo, m'has caigut bé i diguis el que diguis, t'acompanyaré fins al Tòquio Dom perquè pugui jugar el partit d'avui contra els Carp. Què? Vine aquí. No! Connecta un hit. Quina tècnica que té aquest jugador. Al final de la vuitena entrada els Carp tenen un avantatge de 3 corregudes. Amb el simple del primer batedor en Shinozuka, el públic sembla que s'ha animat una mica. Ara al bat hi tenim l'Ara. Ei, sortiu del mig! A mitja
El primer cop que van al bas va clavar un senyor home run. Primer llançament. Bola! Vinga, si no us apresseu, us passaré pel damunt! Policia, faci el favor d'aturar-se. Bola, base per bola! Base per bola. Amb corredors a primera i a segona, en Grobarki té la seva oportunitat. Fes-t'ho com vulguis, però connecta! Hem de capgirar el partit abans que arribi el Dom! Què et passa, no? T'estic esperant. Quina llàstima, en Grobarki ha connectat una línia en shortstop i ha suposat el segon eliminat. Jo em mantengo d'Hiroshima. Faci el favor d'aturar-se una vegada. S'hauria d'aturar. No t'amoïnis, ja m'aturaré quan sigui l'hora. Tu continua mirant el partit. L'Inoue connecta el primer llançament i aconsegueix un simple. Hi ha bases plenes i 2 eliminats. Ara és el torn d'en Nakata. Senyor Nakata. Aquesta és l'última temporada d'en Nakata. Després d'aquest partit es retirarà. Podria ser un moment memorable per ell. Hi ha bases plenes i 2 eliminats. Remuntaré el partit, Dom, perquè sé que vindràs. Està a punt de fer el primer llançament. L'ha connectat! La pilota s'enlaira, s'enlaira, s'enlaira! I surt de l'estadi! En Nakata acaba de connectar un home run i ha remuntat el partit! Quin final més dramàtic, senyores i senyors! En Nakata se'l ben mereixia aquest gran slam per acomiadar-se de la seva afició! Què dius, que què? Que el Dom encara és al món Fuji? Sí, però em penso que ja ve cap aquí. L'han de trobar, sisplau. L'han de trobar, l'han de trobar, l'han de trobar. Hit cap a l'exterior dret. Al començament de la novena entrada, els Carp es comencen a recuperar. Aturin-se en nom de la llei! Si hi ha algú que porti Dom Sinjo cap a l'estadi, que es faci senyal! Si venia de Gotemba i l'ha recollit algú per portar-lo cap a l'estadi, han de passar per aquí. És l'únic camí. Si hi ha algú que porti Dom Sinjo cap a l'estadi, que es faci senyal! Ei, sóc jo, noi, Santa Megoro. M'hauríeu de donar un cop de mà. Bloquegeu la carretera. Molt bé. Molt bé, doncs. Aquí s'acaba el nostre petit viatge. Si no, també te les hauràs de veure amb la policia. Ja tinc ganes de veure el llançament màgic que has creat amb els teus amics. Ja li ben asseguro que el veurà. L'Osanai connecta un altre hit. Els Carp estan bombardejant amb Miyamoto, el llançador de relleu. Fixeu-vos quina embosca hi ha. I tant! Stop! Ei, Dom, som nosaltres! Puja de pressa! Hola a tothom! Gràcies per haver-me vingut a buscar. Vinga, Dom, puja! Ja les bases plenes i cap eliminat. Els Giants han remuntat el partit amb el gran slam d'en Nakata, però al començament de la novena entrada els Carp han sortit a totes. Si són capaços de notar alguna correguda, gairebé s'asseguraran la victòria. Ara en Fujita surt a la banqueta. Hi ha canvi de llançador. Entra en Dom Sinjo. Senyor entrenador, em sap greu arribar tan tard, però acabo de crear el quart llançament màgic. Gràcies a Déu. És en Dom! Ha arribat! Senyores i senyors, és en Dom Sinjo finalment ha arribat a l'estadi! Dom! Carlos, quan has arribat? Ja m'ho esperava que vindries, Dom. Tal com era de suposar, els Giants col·loquen en Dom Sinjo al monticle. Ho he dit, senyor Nakata, el felicito. M'hi he hagut d'esforçar més que de costum perquè no hi eres, però sabia que tornaries. Explica'ns com és el nou llançament màgic. No cal que pateixin gens perquè és un llançament perfecte. Tenia raó, senyor Egawa, ha tornat. I per fi podrem veure el nou llançament màgic. Play! Ja bases plenes, cap eliminat, i el bat hi tenim en Nagashima. Vinga, Dom. Ensenya'm aquest nou llançament màgic. Dom
Som-hi! Però què vol dir aquest moviment? Fixeu-s'hi bé. Això és el resultat de la nostra amistat. El llançament forat negre i per rotació!